Geht's Deutsch? Geht's Deutsch? Bé, s'acaba de donar la sortida. Tenim aquí al nostre costat a cada un dels representants de cada club. El de Santa Cristina, Flix, Rem Badalona i Cambrils. Comencem amb Santa Cristina. Com t'ha semblat aquesta sortida? Home, una sortida, clar, com sempre, molt potent, però bueno, a veure, la sortida de cadascú té un estil diferent i a veure segons la primera mirada. Anem pel Flix. Flix, teva opinió d'entrada. Bé, la sortida crec que ha sigut bona, han sortit en potència i penso que s'han agafat un ritme adequat de palades per encarar la primera boia en una mica de diferència si podem i si no, pues aguantar les palades que toquen. Ben Badalona, opinió. La sortida bastant potent i ja està, no? Val, estem a punt ja d'encarar la primera boia. Si veniu cap aquí les veureu, els delegats dels equips que es deien aquí. Anem a veure les quatre embarcacions, lògicament estan molt frec a frec. Comencen a prendre la primera siamoga. Des de la nostra posició sembla que hi hagi... És molt difícil, molt difícil. No podem ni tan siquera dir com va. Cambrils, què dius? Bueno, hemos hecho una buena ciaboga, pero creo que Santa Cristina un poquito está adelantada. Us opinió molt, no?, la sortida de la ciaboga, Cambrils. Sí, la verdad que es una salida bastante rápida que estamos haciendo últimamente. Vale, vale. Com va? Es que hoy... Hola, ara sí. Per fer, quines hores, si s'ha acabat ja. Aquesta final. Final absoluta, masculí, 1.600 metres. El passa Carles. Estem entrant aquí la primera ciaboga. Dóna la impressió que aquí Santa Cristina sí que va primer. Frec a frec, Cambrils en Flix i Rem Badalona un palet enrere. Les tres ciabogues han sigut perfectes. Els tres equips estan sortint. Santa Cristina, digues alguna cosa. Pues molts, que segueixin així, és que han fet una bona virada i vinga, que durin. Nerviosa? Una molt, molt. Flix, has vist aquesta virada? Bé, la ciaboga ha sigut bona, les sortides s'han quedat una mica clavats, però bueno, esperem que en esta recta puguin recuperar la diferència. Rem Badalona. Muy buena ciaboga, creo que hemos recortado un poquito y seguro que van a apretar mucho más ahora. Cambrils. Buena ciaboga, Gerard ha apurado mucho, pero hemos hecho una salida muy potente y creo que estamos recortando, vamos a hacer buen resultado. Lo que sí que dona la impressió de que poder Santa Cristina està agafant un pèl d'avantatge, però que els altres tres estan amb un cabell. Tenim que esperar una altra vegada a veure la ciaboga. Ciabogues que no donaran problema perquè totes les tripulacions estan molt ajustades. Veiem realment nerviosos els quatre delegats. Els quatre delegats estan nerviosos. Aquí una mica d'aquests de dodotis i no vegis. Sembla ser que Santa Cristina encara deixa la boia bé. Sí, no us quedeu. Ai, sí. Molt bona virada, molt bon giro. Vinga, nois. Rem Badalona, sembla que la cosa està anant bé. Sí. Ara mantarem en el largo. Cambrils. Molt bona virada. Ara tenim que apretar en el llarg, a veure si podem agafar a Santa Cristina. Flix, el dièsel quan el poses? Ara han recuperat una mica la ciaboga, crec que estan agafant el ritme bo de remada i ara penso que ja és la definitiva. Aquí em sembla que ja sortim llançats. O sigui que d'alguna manera ens queden encara dues ciabogues. Tornem a... Diguéssim que des del nostre punt de vista Santa Cristina s'està adelantant i les altres tres tripulacions, déu-n'hi-do. Tindrem que mirar l'entrada de virades per saber quina va primera. Podríem tindre una mica d'idea. Poder Rem Badalona alguna cosa per davant de Cambrils.
Podria ser, ja serien quasi dos vots el que porta Santa Cristina. Deixarem que Santa Cristina expliqui com dona la virada, ja que van primers i amb temps. Bé, normalment Santa Cristina sol entrar bastant tancat i surt molt tancat. La virada l'apura molt. Això ja veureu ara quan surten. Rem Badalona. Mira la teva virada. Muy buena, Adrià, sigue así, cabrón. Seguidament ve Cambrils i sembla que l'última posició en aquests moments ocupa Flix. Cambrils. Bueno, una virada. Hemos entrado bastante cerrados, pero ha salido muy bien el barco. Está saliendo con potencia. Flix, no havies dit que posaves el dièsel? Sí, em sembla que s'ha gripat una mica i això ara ja està... Estem una mica pel darrere, esperem que puguem recuperar alguna cosa, però serà difícil. De totes maneres, estem parlant de les quatre millors tripulacions amb una final A. Vull dir, estar a la final A ja és un... Sí, té que estar, sí, té que arribar. Eliminatòries, repesca, semifinals i finals. Sí, sí, Flix ja ha fet una progressió, crec que impressionant, i ja està a la final A, ja ha sigut un premi per ells, i penso que és una tripulació de futur i que els dies de regates següents, les preparades lligues, donarem molta guerra. Això esperem. Les tripulacions continuen anant cap a l'última virada. Santa Cristina sembla que continua endavant. Dóna la impressió que Rem Badalona es destaca una miqueta. Digue'ns tu com veus des d'aquí el gir de Rem Badalona. Oh, jo crec que ho està fent molt bé l'Adrià, s'està tancant bastant i que sortirem molt, molt bé per sortir bé per l'últim llarg. Bé, la nostra posició ens dona que Santa Cristina va primer, Rem Badalona segon i realment el frec a frec entre Flix i Cambrils, poder per davant un pèl Cambrils, però no hi ha res decidit, no hi ha res decidit, encarem l'última tirada. Quina emoció! Això no són llaguts, són llaguts GP! Aquí el 20è campionat de Catalunya! Carles, te passo! Et veus ja el campionat de Catalunya, Anna? Home, què ets a dir? Pues sí, sincerament, però que duri, que duri. Ara el que aguanti la pressió és el que acabarà. I jo crec que Santa Cristina va endavant. Rem Badalona, sembla ser medalla de plata. Content? Contentíssim, s'ha tingut una temporada bastant dura i això és per nosaltres or. Bé, el que no podem dir és medalla de bronze, perquè realment el frec a frec entre Flix i Cambrils és d'història. És d'història. Rem Badalona en aquests moments està pujant molt fort, està pujant molt fort. Veurem que realment la diferència a l'entrada serà molt més minsa del que ens pensàvem. Poder no arribarà ni a un vot, se'ls hi farà el camp curt, tres quarts de vot, mig vot, Santa Cristina primer, Rem Badalona segon, i ara anem a veure per la tercera posició que sembla ser que es decanta per Cambrils, medalla de bronzo, i Flix amb una bona competició, medalla de plata. Gràcies als quatre delegats per estar aquí amb nosaltres i bon campionat. Final d'aquest campionat, 20è campionat de Catalunya. No marxeu perquè hem de fer la foto familiar per a tots i l'entrega de trofeus amb Toni Pujol, Mercè Dalmau i Lluís Abellà. Per tots vostès, per la gentilesa del Vendestrol que fa el seu 10è aniversari, tenim fideuà per tots els participants aquí a la confraria de Cambrils. I ara, abans del trofeu, estem... Ballarem o no ballarem, els bugadors? Sí o no? Vinga, va, farem la ballada dels bugadors. Vinga, va. Sí, doni-li, doni canya, Marcel. Vinga, el ball. Els balls dels bugadors. Atenció al personal de Mastruís College. Doni-li, Marcel. Por favor, un sol major. Yo quiero ver, oh menino, quiero ver. Ara sí que podeu vindre tots aquí davant. Yo quiero ver, podeu vindre tots aquí davant. Un carimbo,